Ostres! A veure, així tu també has estat a la Grand Line, Zef? Esclar. I encara guardo el quadern de bitàcola d'aquell viatge tan perillós. Però no te'l puc donar pas. Perquè aquell quadern és l'orgull de tots els companys pirates que hi van anar amb mi amb el meu vaixell. És una cosa massa preciosa per poder-te-la donar a tu ara, entesos? Si no me'l dones, te'l prendré amb la força. No et passis, que a mi tampoc no em sortien gaire bé al principi. Però és més fàcil que t'ascendeixin si tens diverses habilitats diferents i mantens un cert equilibri entre les tècniques. Si vaig millorant tot, va ser per poder arribar a ser tinent. I per res més. Doncs a mi no em sembla que sigui gaire divertit, la veritat. No siguis burro. Els homes hem de progressar sempre a la vida. És això el que compta. Au, va, i què més? Suposo que tots vostès recorden aquells dies terribles en què molta gent va desaparèixer per culpa d'un monstre misteriós. Doncs ves per on, que jo sóc la forma evolucionada d'aquella criatura temible. Després d'haver estat derrotat pel llançament la guspira dels 7 colors d'en Dom Sinjo, en Torausu Tenkaku decideix estudiar-lo. Però quan introdueix a l'ordinador totes les dades que té, l'ordinador respon anàlisi impossible. Els ordinadors no poden desxifrar el comportament impredictible d'en Dom. En Torau decideix abandonar el beisbol i anar-se'n als Estats Units. Els somnis no s'acaben mai! Oi que no, barret de palla? Oh! Que bonic, un escarabat! Quins records que em porta! I no hi ha el preu! Quan val aquesta preciositat? Ah, és que aquest és el meu, i esclar, no està en venda. Oh! Ai, quina llàstima! És el meu preferit! Quan era jove sempre havia volgut tenir un cotxe d'aquests! És un cotxe fantàstic! Molt bé, això ho posaré aquí. Apa, però què és aquesta caixa? Vaja, quina gràcia! Si són tots aquells jocs de mans que practicava fa molt de temps. Tararirirara, tararirirora. Des que els primers pioners van posar els peus en aquest sistema, la corporació ha anat annexionant planetes amb un gran contingut de galtita. El problema és aquest planeta Koya-Koya. Necessito la teva opinió, Guillermin. Què podem fer per intentar expulsar aquests superhomes del planeta Terra de manera definitiva? Goso, Meso, porteu-me algun colon. Senyor. Volem que col·labori. No li feu mal. Sí, senyor. Fa 400 anys vam ser expulsats de la nostra terra malgrat els esforços del gran guerrer Calgara. Des d'aleshores, generació rere generació, hem continuat lluitant. El meu deure és fer-te'n... Escolti, ja ha desxifrat l'enigma, doctor Agasa? No, encara no n'hi han dit res. L'amo anterior va deixar al testament les paraules: donaré el meu tresor més preuat a la persona que descobreixi l'enigma d'aquest castell. Sí, això m'ho ha comentat. Bestieses. A la guerra el que cal és un entrenament constant i experiència, no andròmines com aquesta. I tu, en comptes de perdre el temps, el que hauries de fer és entrenar-te, que prou que et convé. Però, Guiroro, no siguis tan carca, Au, home. va, salamandres, no us baralleu. A més, jo tot sol ja aconsegueixo un encert del 100%. No necessito els teus invents, no em calen. Apartin-se, deixin-me passar! Aquí no hi entra ningú sense el meu permís. El comte ens ha donat ordres explícites de no deixar-lo passar, inspector. Com vol que el protegeixi si ell no m'ajuda? Li han ordenat que se'n vagi d'aquí, inspector. Compleixi aquestes ordres. Com ho sap el que m'han ordenat? Resulta que jo li he tramès el missatge del seu quarter general fa un moment.